Avui parlem de folk horror. El folk horror és un subgènere del terror tant de la literatura com del cinema. De fet, jo crec que està bastant més utilitzat quan ens referim a cinema, però també hi ha literatura, que utilitza elements del folklore, sobretot paganisme enfrontat al cristianisme, per a incitar a històries de por i de supersticions. L'origen del terme no l'he trobat del tot clar, perquè en una banda vaig veure que la primera vegada que es va utilitzar el terme folk horror va ser l'any 1970 en una revista de cinema anomenada Kind Weekly, que utilitzava el crític Rod Cooper per a parlar de la gravació de la pel·lícula Blood of Satan's Claw. I en altres llocs he vist que no va ser fins l'any 2004 que el director de The Blood of Satan's Claw va utilitzar aquest terme per referir-se per a aquesta pel·lícula seva. El que queda clar és que l'origen és, almenys cinematogràficament parlant, The Blood of Satan's Claw. Si parlem de literatura, segons Maria J. Pérez Cuervo, les primeres novel·les que podrien classificar dins del que seria el folk horror serien Palingore's Barrow, de Grant Allen, de l'any 1892, Randall's Round, de Leonard Scott, de l'any 1929, i Witchwood, de John Buchan, de l'any 1927. Tot i que l'origen, com us dic, del mot no el tenim clar, sí que el va popularitzar l'autor i actor britànic Mark Gatiss, que va utilitzar-lo en un documental de la BBC per a descriure diverses pel·lícules. Elements que trobem dins del folk horror serien un aïllament en un entorn rural, sacrificis, rituals i, de nou, aquestes creences folclòriques, sobretot lligades al paganisme enfrontat al cristianisme. I l'última característica que solen tenir aquestes històries és que tenim normalment un foraster que entra en aquest món rural ple de supersticions que no se'ls sol creure i que al final acaba enfrontant-se a aquells éssers esperits rituals, el que siga que passe en la història en qüestió. Sí que és cert que tenim aquests elements sobrenaturals, però l'important d'aquestes històries sempre és la persona, les experiències personals, el que viuen, el que senten i sobretot el que es fa sentir aquests éssers.